Molt bona vesprada. Nosaltres som Paula i Berta, i això això és Un cabàs d'històries. Benvingudes i benvinguts a este programa en directe d'Un cabàs d'històries. Avui, des de Penàguila, continuem amb l'enregistrament dels episodis de la tercera temporada, que podeu gaudir a les plataformes de difusió habitual d'àudio. Vos hem dit que estàvem a Penàguila, però no on ni amb qui. Esta vesprada ens hem traslladat al cim juntament amb la contacontes i oradora Almudena Francés, vella coneguda del programa que podeu sentir a l'episodi Zig-Zag Primavera Musical, el tercer de la segona temporada, per a dur a terme una xerraeta amb algunes veïnes i veïns perquè ens conten com és la vida a este poble de l'Alcoià i quines històries amaga. Però abans d'entrar en matèria, caldrà que ens presentem com Déu mana. Nosaltres som Paula i Berta i som de la Vila, Joiosa i d'Alfafara. Fa quasi 3 anys vam començar este projecte, el d'Un cabàs d'històries, el qual es basa majoritàriament en podcast en format d'entrevista a qualsevol persona que tingui alguna cosa que contar sobre llegendes, històries, rondalles, refranys. Realment tot els val. Un podcast, per si vos sona llunya, és com un programa de ràdio, però que en comptes de sonar per la ràdio normal, sona per internet. I que, abans de ser publicat, es pot editar. És a dir, que si hi ha alguna cosa que no voleu que isca, ens ho dieu i ho eliminarem. A banda d'això, també hem fet tallers i xerrades per als més joves a centres juvenils i instituts, perquè puguen aprendre a expressar-se oralment i donar les seues primeres passes en el món del podcast. I ara, dit tot això, ja podem presentar a les persones entrevistades. Començarem per Almudena. Almudena, com vas arribar tu al cim de Penàguila? Fa uns anys, Sergio treballava així al cim de Penàguila i me va demanar que vinguera a contar històries a la gent gran de Penàguila, perquè cim vol dir Centre Integral de Majors. Que una curiositat és que a Penàguila tenen un centre integral de majors, però no tenen un centre jove. Per alguna cosa serà. Pel que siga, no? Doncs resulta que vaig vindre i així estaven fent-se una partida a l'Uno, no jugaven a cotos, jugaven a l'Uno, i quan jo vaig entrar van seguir jugant a l'Uno, van passar de mi, i Sergio els anava dient «Ei, aquesta xicona ha vingut a contar-vos», i seguien passant de mi, fins que Pepe va perdre la partida i va dir «replegueu, que la xicona ha de fer faena». I això va ser la meva sort, que van arreplegar, i jo vaig contar tot el que sabia. I quan vaig acabar, jo estava suant, m'ho estava passant molt malament, perquè, clar, jo venia així, que per a mi això, Penàguila és el Macondo dels valencians, no? Penàguila és el lloc on la gent guarda l'essència de la valencianor, no? I com a mínim de les històries. I clar, jo els havia contat el que sabia i Loreto, que ara la coneixereu, va dir «Ja ens ho has contat tot?» I jo vaig dir «Sí». Diu «Pues ara senta't i menja galetes». I m'havien deixat de les galetes Cuétara aquelles que serveixen exactament per a pegar-te les dents, saps? Hi ha unes que són per a menjar i altres que són per a pegar-te la banca. Així que jo me vaig quedar menjant galletes Cuétara i ella me va contar moltíssimes històries. Ella, Fina, Lola, Juana i moltes altres dones, i Pepe, que estava en aquest moment també, me van contar moltíssimes històries. I me feia moltíssima gràcia poder tornar a Penàguila per a enregistrar-les i que estigueren on han d'estar, que és en Un cabàs d'històries. I nosaltres, des d'Un cabàs d'històries, volíem donar-te les gràcies, Almudena, per aquest regal, perquè, com ara veurem, les persones que hem entrevistat són literalment el que li faltava a Un cabàs d'històries. I ara sí, es presentaran les persones entrevistades. I què tinc que dir jo? Com es diuen? Ah, bueno, Això és fàcil. això és molt fàcil. El nom Dolores o Lola? Lola. Doncs digues com t'agrada que te diguen, Clar. digues l'any que vas néixer també, Ui, l'any està molt bé saber-lo també, l'any que vaig néixer, el primer any de guerra. el poble on vas néixer i si tens mal nom també estaria bé saber-ho. Sí. Mal nom? Lola del Benifallim. Ah, Apodo. Bueno, a mi en Benifallim em diuen l'espioquera. Bueno, l'espioquera
per què hem posat nosaltres. Però bueno, diuen Lola Ibáñez Llorenç, filla de Quico Ibáñez Gisbert. També té que dir... Què? Sí. Per què no? Sí. I neta de Pep Ibáñez Barrachina, que era la meitat de Penàguila i la meitat de Benifallim. Era m'abuelo. I que m'abuelo, per part de son pare, era d'ací de Penàguila. Per part de sa mare, de Benifallim. Després, claro, quan vaig néixer jo, els meus pares van casar en Alcoi, perquè ma mare vivia en Alcoi. Rollo, si m'enrotlle, així dins no cap el rotllo. Deixes abuelos i deixes altres, sí. Bueno, es van casar en Benilloba i jo vaig néixer en Benilloba. Al mes d'haver nascut, em van dur a Benifallim, ja em vaig criar allí, però espereu sé que vaig néixer i visc perquè el d'allà amunt ha dit has de viure i tu viuràs tot el temps que a mi em donarà la gana. I quan dirà prou, així estic jo. Vaig naixeria sobre les 6 de la vesprà, el dia 10 de desembre del 36, primer any de guerra. Vaig néixer tan rexicutiva que quan no vaig néixer del temps que vaig néixer sendesina, entonces era molt menuda i res, i ma abuela es pensava que em moria. Em vaig quedar gelar i ma abuela al foc de llenya em va calfar i em va retornar. I em va retornar donant-me cafè. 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 Cafè? Fina. Em va retornar donant-me cafè. Quan vas néixer, te van donar el cafè? Acabar de néixer. I entonces vaig retornar. Ja ma abuela ja em tenia abrigat, ja em tenia calenteta, ja m'havia retornat, ja em va agarrar ma mare, però és que ma mare em va deixar morir. Però el cafè li va fer efecte, eh? Sí, sí. El cafè. Encara aguanta, Tens una energia... Sí, sí. I encara es pren. Encara es pren. I ja després, pues, claro, ja se'n van anar a Benifallim, em vaig criar en Benifallim, en un mas que recorda el mas aquell com si fora ara, i se'n van anar d'allí, jo tenia 6 anys. Però si em posa a pensar, me'n recorde... 90 que quasi tens, tot. d'ací no m'on anem. Me'n recorde de tot. Però, bueno, deixem-ho estar, que si no es fa massa llarg. D'allí se'n van anar a Benifallim i em vaig criar, jo ja no sé si em vaig criar en Benifallim, em vaig criar en Alcoi o em vaig criar en el mas en companyia dels meus abuelos, que el mas era de Penàguila. Sí, l'Espioca. Sí, l'Espioca, i aquest mas era de l'amo de la casa gran, de la casa gran, de don Xuxim. Era el mas, el va comprar mon abuelo, el mas. Ale, Fina. Vale. I d'allí ja me'n vaig vindre així. Calla la boca que vaig a parlar jo. Corre, que jo el que dic ja dic prou. Si no es dic jo tu, que hi ha un rotllo que no l'omplic. Així. No callaré més de l'àudia, eh? El cafè li va fer efecte. El cafè. El cafè de xicotiva. Bueno, jo sóc Fina Pico Llinares, filla de Pep el Gat i Francisca. Vaig néixer en la Moleta, un mas terme d'ací, per això soc de Penàguila. I vaig néixer el dia 9 d'enero, que ja estic tocant-lo, estem tocant-los, perquè ja és del dia 8, el del 1950. Què més vos conté? Ja està. Tinc 2 fills, 4 nets i prou, ja està. Està perfecte. Bueno, jo sóc Patrín. Els meus pares se'n van anar a treballar a Montcòfer, en Castelló. I ma mare, quan es quedava embarassada, se'n venia així. Quan el meu germà va néixer, se'n va tornar a treballar a Castelló. Després va quedar embarassada de mi i va fer el mateix. Vaig néixer el dia 8 de l'1
del 40. M'ha criat a Penàguila i ara sóc abuela de 2 nets. I què més voleu que vos conte? Mal nom? Això és. Ara, Loreto, El toca a tu. Loreto va néixer el dia 9 de maig de 1946, en Penàguila, filla de Toni i de Pepica. Tinc 2 fills, Andrés i Sandra, i tinc 6 nets. Voleu els noms també? Perfecte. A la major li diuen Àfrica, Andreu i Lluna. Això són del meu fill. I de la meva filla tinc a Xavi, a Leo i a la Menudeta, que és l'artista que li dic jo. I ja està. Què més voleu? Res, nosaltres volem el que vosaltres ens vulgueu contar. A la xiqueta li diuen Alba, que no ho havia dit. I ja està. I una vegada ja coneixem les persones entrevistades i, abans d'entrar en matèria, volíem deixar clar el que sentireu a continuació. El programa de Penàguila no és un episodi a l'ús. Ací trobareu la faena prèvia a que una història, rondalla o llegenda aparega publicada i la puguem analitzar i estudiar. Ara sentireu històries reals, tal com han arribat a les seues narradores. Veureu que, de vegades, s'inicien debats sobre diferents fets que conten. D'altres, som nosaltres qui intervenim en la conversa o fem preguntes, però sempre amb respecte i deixant que elles siguen les verdaderes protagonistes. Este programa, per tant, és la matèria primera, la base de tot, perquè si una història no es conta, es perd, i encara, a cadascun dels nostres pobles, queden moltes històries que sentir, gaudir i arreplegar. Vos deixem amb l'enregistrament. Si te calentura de que vas solo al hospital enseguida, no sé, la vista un poquito asustada. Em pensa que ja som les que som. pues ala, anem anant. Crec que no, es la única que falta es Lola. I Fina. Y Fina, que Fina sí que va a dir que vendría un poco más tarde. Vale. Pues perfecte. Pues nosaltres ja. Pues ara, sí. Voleu gravar la introducció? Tots els pobles estan igual. En Alfafara han tancat el forn. I ara, per comprar el pa, hem d'anar o a Bocairent o a Agres. I a Agres no van. Així el forn el tancaran l'any que ve, no? No, i en Agres també diuen que l'any que ve el tanquen. Però l'any que ve qui es jubila? Quique? No, ell està jubilat. És ella la que... Ell està jubilat ja. Lo que ella no té prou. I entonces tenen que esperar-se a que ella plegue per poder ser Això jubilat. preguntava jo qui es jubila. No. Ell o ella? Entonces, quan es jubila ella, el bar tancat, el bar al forn, Agarren prou? així m'emporten, ara pa em porten a l'única tenda que queda. Així n'hi havia 2 carnisseries i 5 tendes. 2 forns. No, això és este. Queda un forn i una tenda. Ja està. 2 ferreries. 2 què? Ferreries. Espera un moment, que això mos interessa. Pa ferrar els machos i els burros. Venien dels pobles així tots. 2 ferreries. 2 ferrers. 2 ferrers. I hi havia 5 fabriquetes. De què? Pues mira, de cartó, de confecció I de madera. i de madera. Això era la fàbrica. Això era una fàbrica. On estem Això era ara? el pati de la fàbrica. Sí. El poblet ese estava sortidet de tot. No vos feia falta anar a ningú lloc. I ara no hi ha res. Però el primer que l'Estat va fer malament és llevar dels poblets la vinqueta d'indústria que tenien. Tots els polígonos. I els poblets, tots fora. I ara volen que tornen. Que tenen que tornar. Ara tornaran a sembrar queraïlles. Han de tornar. I Fuster? Fusters també n'hi havia 2. N'hi havia 2. N'hi havia 2. I obrers, molts obrers hi havia. Pues el tio Alfonso, Enrique, i Ramon de Enrique Sota. el Moro. Ramon de Sota. Però obrers tampoc n'hi ha ara o encara n'hi ha? No, això és l'únic que queda. Tots treballaven.
És l'únic que queda, però tots els treballadors que tenen són d'estos xicotets de per allà. Sí. Que els agarren quan hi ha faena i quan s'acaba la faena, aquí t'he vist no m'acuerdo. Està complicat, claro. I masos, quants n'hi ha? Tots plens. 90 masos. Tots plens. Tots Estic criant. llegint un llibre que anomena Lo dels masos. De quan tots els d'Andalusia Se'n venien així. se'n venien així. I van repoblar tots els... O sigui, els d'ací se'n van anar a Ibi, al Coi, els de la serra van baixar així. I els d'Andalusia van omplir la serra. Tots en 5 o 6 xiquets. Criaven Però així. el boom d'Ibi va començar a pujar i quan els xiquets tenien 10 anys ja tots estaven en les fàbriques treballant. I en 2 dies tenien piso i tot, a la Mas fora i a Ibi. I tots a Ibi. Ja no vol ningú més. I així, de que teniu faena? Així de que tenim feina, jo no té res. Ni ganes de fer-ne tampoc. No, però quan éreu joves, Quan eren joves n'hi havia fàbriques. treballàveu vosaltres en les I sí, fàbriques? Claro. I en casa en duien faena a casa. Les novençanes treballaven en fàbrica? En fàbrica i fora de la fàbrica. Les fadrines? Sí, I en casa. sí, venien del col·legi a treballar així. De què? Fàbriques de què? De cartó, de madera i de confecció. Confecció. I les dones en quina part treballaven? En totes. Sí. I quina feina s'emportàveu a casa? Confecció. Ei, fer caixonets. Quan va... Bueno, Per caixetes? mira, així Caixonets. era això era pati. La fàbrica era a l'altre, l'edifici d'enfront. I van fer una temporada que feien unes caixetes que eren per raïm. I per formatge. Bueno, doncs això me n'emportava jo a casa. Antes d'anar-me'n a la fàbrica a les 8 del matí ja m'havia fet jo un això de I caixeta. uns caixonets que eren aixina per la tomaca. Aixina de grans eren. T'ho dic, més o menys la granària perquè era el meu sogre l'amo de la fàbrica. Ah, sí? I jo me n'enduia a casa encara. I jo també. Jo em feia de les 6 del matí a les 8 un paquet. Sí. I me n'anava a la fàbrica. Pel migdia plegava a casa, per lo que t'ha dit antes, que mon pare estava malalt i ma mare se les havia que... I per postres van tindre el xiquet quan anava a fer jo 9 anys, que no saben com va ser això, però bueno, un xiquet, que es va morir en la pandèmia, a 65 anys. Guapo, era guapo. Bueno, doncs va tindre aquest xiquet i ma mare havia que treballar i jo ajudar-li. Aplegava pel migdia i m'assentava a la màquina a cosir confecció. I a les 2 menys 10 ja tenia jo el platet allí, gelaet i tot, que en 2 cullerades i a la fàbrica. I a les 8 eixia i altra volta a la confecció. Hasta Fèiem hores les extraordinàries. 10 de la nit. I de 10 a 12 Moltes caixonets. hores, I portava les 3 Jo coses feia 12 abans. hores. 12 hores. 8 hores i després el restant, les 4 hores, les fem extraordinàries. Que és amb 3 un poquet més. Clar, perquè... I treballaven dissabte de matí. Sí, a la migdia. Així no és que... Dissabte a la migdia. No mos queixàvem, només volien que faena. Sí. I ara ningú vol fer faena, xica. Ara tots fan massa faena. És que fan molta faena, és que... I jo penso, jo dic, si nosaltres... I el fin de setmana on anàvem? Potser a l'horta a ajudar-li la mare a trencavar, o a collir si hi havia un poquet de fruta, o a rascar la brosseta. O a ballar a la plaça? No, No? quan eren festes sí, però si no, no. Això per els diumenges ballàvem en el bar. Quan tenies, home, que més calguera, que el diumenge per la vesprada que no anàrem un I poquet baixaven tots els de la serra, com castellanets, una colla de castellanets d'Aidal. N'hi havia 2 bessons, això no eren d'Aidal, això eren d'ací. Quan veniu per ací n'hi ha un mas que té una torre, es diu la Torre Sena. Sí. Doncs tots aquests masos són d'ací. Passat Benifallim, el que es va cremar, que es van matar, que eren 3, el Virín, el Tio i el Pastor, 3. És d'ací. Nosaltres fitem quasi en el coll.
Sí, fiteu en el En la venta de Sant Jordi. En el que és la venta de Sant Jordi, allí fitem nosaltres. I en Sella. És que teniu un terme molt gran. Més que vergonya. Molt gran. I no mos aprofita per res. Diu que tenim... És que mos van dir que més volem... Més terme que Terme o vergonya. vergonya, nosaltres van dir terme. I vergonya no en tenim. No. Sí. Bueno, i com era el masero aquell que sa mare li va comprar una tela? Pues aquell masero, pues, un xic de la serra, que baixava a ballar els diumenges al poble i es va fer nòvia. Es va fer nòvia i li diu sa mare, diu, fill, diu, ara si tens nòvia t'hauré que fer uns cançoncillos. Diu, anirem al coll i comprarem tela. I em van comprar 7 metres i pico per fer-li per l'aixovar i tot. Li fas cançoncillos i se ne baixa al poble, tant de venir, tens cançoncillos. Per anar a casa la nòvia a demanar-la. I a mitjà camí, ai, que carrera tinc. Com no estava acostumbrat a dur cançoncillos, doncs se baixa el pantaló i se corroc. Tots els cançoncillos cagats. I ara què faig? Diu, però no tinc altre remei, només llevar-me-los i amagar-los ahí baix i quan torne ja els replegaré. Es va llevar els cançoncillos, es va torcar conforme va poder, es va usar el pantaló i se'n va anar a cal sogre. Se'n va a cal sogre, toca. Què volies? Diu, mira, així vinc jo. Diu, jo volia demanar a la seva filla, diu, i què comptes en ella? Diu, ja no me'n recordo molt bé. No, No. això és l'altre, però ara este li diu, t'haig d'ensenyar una cosa, li diu ella a la nòvia. No, però això era el pare. El pare. I va entrar en el pito fora perquè no es va acordar la bragueta. I entonces el sogre li diu, a què ve vostè així? Diu, a demanar a la filla. Diu, i això per què? Diu, mira, i 7 metres que me'n queden en casa. En tenia prou el sogre o no? Ell es pensava que era el cançoncillo i que en casa en tenia 7 metres per fer-se'n més. Venia sobrat. Sí. Així no és que... Així no és, així no. Però des maseros sempre heu contat... A veure, molt bé no han quedat els maseros en els contes, no? Mira, els maseros baixaven així i eren maseros. I nosaltres anàvem al coll i eren de poblet. Així no és que... Nosaltres me burlaven dels maseros i els alcoians de nosaltres. A gos flac, no? Em vam anar a ballar a Alacant, allò va ser de risa. La mestra diu, no, es vestireu en casa, ma casa en Alacant. Un autobús com este aquí era l'Alqueria Blanca, però aquell era verd. I mon anem a Alacant. Mon anem a Alacant, en els trajets penjats, per no robar-los, mos vestim en ca la mestra i mos diu, no s'assenteu en l'autobús, aneu dretes, perquè teniu que anar i no arruar-se. I totes dretes en l'autobús i per on passàvem tots miraven entre el cotxe i vosaltres. Vam fer la festa. Entonces tenia jo 16 anys. I què vau ballar? Què van ballar? Les danses. Les danses del poble. I anàveu totes dretes dins de l'autobús. Dins de l'autobús. Totes disfressades de ball i totes dretes allí per les finestres mirant Alacant. I clar, això per nosaltres era gran. I tots mirant-nos a nosaltres, per on passaven tots mirant l'autobús. Que me'n recordo. Després en el teatre, al Galliner, i dretes, assentades no. Així a ballar en el traje, però no sabeu lo més bonico. Que mos va donar Falange tela per les faldes. I s'ho van quedar ells. Que de venides totes fem les faldes noves.
Els corpinyos els teníem ja nosaltres, les faldes noves. I quan acabem de ballar, anem a agarrar les faldes, diu, no, les faldes es queden per falange, en cap van guanyar ells. Ens van donar la tela i van tindre faldes fetes. Sí, senyor, sí. Eren sabuts, això. Per això eren de capital, sabien més. Els de capital saben més? Tu què creus? Jo crec que no. Sabia, no? Que si baixàvem a zeros i molts anàvem al coll. Es veu que també ells van triar vergonya en contra de terme, no? I pujaven en camions. Camió ple, amunt. El camió ple, Aitana. Anàveu a Aitana? Claro, a veure els quartels nous. Van fer la base, jo era una xicona. I vau anar a veure com la inauguraven? Sí, en un camió. El camió ple, amunt. I que anàveu tots plantats o assentats allà en El camió plantaets i pareixien sardines. Pues com en el tren ara. I a més, drets només vam anar quan anàvem a ballar, perquè tots els anys, el dia 18 de juliol, era festa. I les fàbriques, aquest dia el pagaven per anar a la playa i llogaven l'autobús. I tots els de la fàbrica, va vindre un any la tia Milagro, la Lina i el tio Lino. I me'n vam anar a la... Fixa't tu, era tot garrofers i... Alguna olivera. No, garrofers, eren garrofers. Allí en... Com es diu? Espera't que ara no me'n recorde, però bé, ja em vindrà al cap. Ara és tot playa i tot xalets i edificis. Però entonces era tot garroferes, la playa, i aplegaves al poblet, que ara no me'n recorde com es diu, Finestrat. I aparcaves allí l'autobús i ala, tots a la playa. La tia Milagro es va llevar la roba i en la salleta, per la voreta a la playa, entropessa i xop a xop dins de l'aula. Això de veres. I ara què fem? Doncs, bueno, es va llevar la salla, es va llevar el sostén i les bragues, es va posar la bata i ho va estendre dalt de la baqueta del cotxe, que vosaltres no sabeu ni el que és. I l'aire portava el sostén, zum, i allà, zum, l'inflava, zum, l'inflava. I tots els que passaven per la carretera miraven. La bandera. Les bragues, la salla i el sostén, puf, puf, hasta que es va secar. Un desastre. Ai, qui saber és tan asiàtica, no? Sí. Però que moltes de les vostres amigues també se n'han anat a viure al coll o... No, se n'ha anat a viure ell enfront, que ja no torna. No se n'han anat, s'han portat. Ahí està, això és el que jo dic, dir-me que patiu. Jo no tinc Si que no anar. podeu anar, jo vos duran. No, sí, és que jo anar no vull que anar, però em portarà, no? Pues ja està. Volem, no volem. Com estàs? Bé, sí. Així veig les millories. Claro, som els millors. Esteu millorades totes. Totes. Totes, mare meua. No sabia res. Mos ha eixit el cas el tio Porra, El tio Porra. perquè estava parlant d'uns germans que tenien una porra gran i hem dit, doncs conta'm el tio Porra. Això ho sap Loret. No, el tio Porra... No, Pues de qui era el tio Porra? Meu no. Meu no és Porra el és que tio no- Porra, no pues sé seria qui de és. Lola. A veure, el tio Porra estava ahí a la carretera. Jo el tio Porra no ho sé. Pues estaba ya a la carretera y entonces pasaba uno y decía, para anar al coll, em queda molt. I aquell home no parlava. Diu, que vostè no sé no què, per anar al coll em queda molt. I l'home no parlava. I arranca a caminar i ell mira el tio Porra i diu, a ese pas en 2 hores arribes. Diu, clar, si no el veia el rime que portaves no podia dir-te el que el quedava, no? Això no era meu. No us en recordeu que estava ahí i que passava uno que no i me'n recordo. preguntava per el safari?
Ah, ese era Pacotiso. Pues allí s'assentaven els homes. I estava sentat Pacotiso i no sé qui més. I passa per allí un foraster. Diu, escolta, per anar al safari, diu, per anar al safari, diu, d'ahir per amunt, però si no volen anar, esperes així en companyia meua que animals en passen cada moment. Pacotiso. Veus com sí? Això no era el tio Porra, veus? No, era el Pacotiso. Fina, Què? i el masero aquella? El tio Joan Panyo? Paella. Ese era tio meu. És que així els gatets són molts. Hasta el dia d'eixe vaig a conèixer a un altre... Bueno, no hi era un Però és que els gats sempre en crien 6 o 7. Menos mal que no em sap mal que em diguin gat, perquè si no, feia com ma tia Teresa, que no volia que li digueren gata. I els xiquets, gata. I no sé per què... Jo, tia, que no li sabia... És que no era gata, ella era llargueta. Bueno, però era la dona del gat. I ja està, i no hi ha més. Manolo perquè li diuen l'home de la gata, perquè jo era gata. Era major, entonces m'anava jo. Anava a dir això, així els meus noms com funcionaven? Com funcionava la gata bé, Melonero... Ai, no li ho digues. A l'altre que ha mort. Aquí a Toni, no? A Toni, digue-li melonero, com si li diguera una cosa... Mare meva. Sí, pues... Bueno, jo d'ell cara no li he dit Melonero. Melonero, Toni Melonero. però sempre ha sigut Toni Melonero. I serà, mentre visca. L'altre no s'ha mort. El Paco s'ha mort. Quan s'ha mort? El van portar al cementeri. Ai, pues mira, ara m'entere. Quin dia? Farà 2 o 3 setmanes el van portar. Sí. Un avui i l'altre demà, no? N'hi ha prou. Bueno, a veure, i els malnoms, entonces, s'han quedat ahí. Malnoms, bueno, a veure, Pepe el jardiner, Estanislao era apellido, no? Estanislao no, era apellido. era nom. Li diuen Estanislao, això és nom. Estanislao Picó. Ja. I ta Patrín? Sí, era Picó. A veure, no ho sé, els gats és el que més n'hi ha, i n'hi ha, encara en I la queda. família de mon pare Cugol. I cuols, I ma mare Pepica la Malena. la Malena. Per què? Per què? Sa abuela era de Banyeres, i en Banyeres la patrona és la Mare de la Malena. No li diuen Madalena, li diuen Malena. Sí. I la llargueta qui era? Pues, La llargueta, ma tia Teresa. Era... Per què li deien la llargueta? Pues no ho sé, perquè era prou curteta. Pues a lo millor era per la contra. No ho sé perquè havia viscut, és que antes vivien en un mas. Mi abuelo va agarrar l'apodo del gat per viure en els Recos Gats. Ja baixa el gat. Ja baixa el gat i gatets i gatetes. Ja... Eren 5 germans. mi abuelo Pepe el Carro. Tenia un carro i era el tio Pep del carro. I ma mare era, en Benifallim li dient a ma abuela algo de una herba, però no me'n recordo com. No sé, tenien, en Benifallim també n'hi ha. Lo millor que n'hi ha és posar un nom que no n'hi ha cap, com jo, Loreto. I t'estalvies el meu nom? Clar. Jo, al meu germà encara li van posar Antonio Castelló. Igual té, Sin embargo- però jo, sin embargo- Loreto, con només n'hi ha uno... Sin embargo, a mi, no. Jo no ho he heredat. Però que a mi Perquè no Loreto, eres Patrín la Cua? tots saben qui és Loreto. no. Jo vaig tenir la meva filla i li vaig posar Sandra. No, a la Jo vivia Pardalilla. en Sabadell. Més. Vaig vindre així i només estava ella, Ens Sandra. entenem, o sigui, Patrín... Ara ja n'hi ha però, per tots els i quina Patrín? La que viu ahí de Ara ja és la Sandra la de Pardalilla? Loreto. Però antes era Sandra, ja està. Sí, en veritat, José, sense ningú... No, ja. Sense faltar, però... Pardalillo. Entonces... Però el meu germà, Antonio Castelló. Vivim en Castelló. I a ton pare li Toni el Cugol. Per què? Ja ho ha dit antes. no ho sé. La família és Cugols.
Claro. Plantarien alls, no? Sí. Sí. Prims i alts. Tots. Molt alts. Bueno, va, a veure com està. Juan Payo era? No, Joan del Verola. Serà perquè m'avisen que demà tinc... Joan del Verola? Jo havia entès Joan Una cita Payo. enfermería 30, si demà No, Joan Paño era un... 11 visites, uno que sí. vivia així. Joder. Eren Mireu ahí. Sí, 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 4 sí. germans. Repetes sí. ahí? I t'apareixen. I cada germà, uno li diuen Toni... Com li diuen a este que vivia ahí? Te quedes ahí. Toni què? El pare d'Antonio. Costals. Costals. L'altre Neso. L'altre Joan Paño. I en quedava alguno? Sí. Pep de Paño. Pep de Paño Innocència. i Innocència. Per ells es lliurava. Però cada germà tenia un Un mal nom. mal nom. Molt bé. I este era el tio Joan del Verola, que se n'anava per tot el dia a treballar i s'emportava l'esmorzar i el dinar, però ni esmorzava ni dinava. I quan abaixava la dona li havia fet una bassanilla d'arròs. Pues agarrava el pa, primer l'esmorzar, i després el pa i l'olla, i s'ho menjava. I després a dormir. No sé com dormiria, però Tot el dia no menjava i s'ho menjava tot al baixar. tot al baixar. Però com pujava? No li ho has dit? Sí, ara. I quan pujava a cavall en el macho, de llaurar. I el forcat de llaurar se'l posava damunt, ell. I una volta li pregunten, Joan, per què portes el forcat al coll? Diu, és perquè no tinga tant pes l'animalet. Que això va posar de veres. Que sempre més, i ell a cavall, i el forcat damunt d'ell. Home, doncs pensava en Pues, l'animal. pensava en l'animal. I ballant les danses. Tenia unes manotes... Jo això no l'he vist ja. Sí, i es posava les castanyoles, es posava... No, en este dit es posava ell. I aplegava la plaça, però una gràcia a tocar i es posava a ballar. I era grandot, Desgarbat. desgravat. Bueno, Com era de les penyetes? lo de les penyetes, espera que me'n recorde, que des d'entonces que no l'ha contat. Veus? Ho vaig contar a la plaça i no l'ha contat més. Com hem de vindre més? Bueno, era un sord. Estava prenent el sol i veu vindre un senyoret, A unes senyoretes. o a unes senyoretes, vale. Perquè Les estava- senyoretes no eren les de la Figuera, d'ella. Ah, no, era una altra. Ah, vale, la de la Figuera era d'ella, perdó. Claro, perdó, era estava un confonent senyoret. el sord, estava confonent el sord. No, era un senyoret. I arriba allí, no, antes d'arribar, diu, quan em preguntarà, em dirà, bon dia, amic, jo li diré, bon dia. Diuen, després em preguntarà, molt ha llaurat? Jo li diré, de la sària sí. Diuen, després em preguntarà, per on és del poble? Jo li diré, per darrere d'aquelles penyetes. Que arriba l'home allí, i com és això, espera't. Ja, diu, ara em preguntarà, ha esmorzat? I li diré sí, i el burret també. Després em preguntarà, Ha llaurat molt. ha llaurat molt? Jo li contestaré, de la sària sí. Diu, entonces em preguntarà, per on és del poble? I li diré, per darrere d'aquelles penyetes. On que arriba allí i li diu, bon dia, amic. Diu, sí, i el burret també. Diu, vostè està loco? No. Sí. Diu, sí, de la sària sí. Diu, entonces el maricomio. Diu, sí, per darrere d'aquelles penyetes. I això era un masero. I si no, maseros, que els maseros ho paguen tot. Ho paguen tot. Ho fan tot mal. Home, el dels bacores era del poble. Ah, sí? Conta-mos Va, això. conta-lo. Els bacores era el tio Pep que portava els bancals de senyoretes i estava collint bacores. I en això senyoretes que passaven, diu, ara vindran i em diran buenas tardes. I jo us contestaré, així n'es tinguen vostès. Però senyoretes, en vez de dir-los buenas tardes, el rei diu, tio Pep,
Bones figues té, diu, així no les tingues vostès. Loreto, i així teniu un carrer la mar? Sí. Com pot ser que en Penàguila hi hagi un carrer la mar? Home, perquè això és port de mar. Home, no rigues, que això és veritat. Això és port de mar de la vila. És el poble, De la vila sí, no n'hi havia altre. el poble més antic. I el carrer del mar és, avui dia jo, bueno, a partir de 6 anys, vaig a la placeta, al carrer del mar, perquè és el que està donant a la vila. No sabies, això? És que ella és de la vila. Bueno, hola. Hola. Les festes de la vila, festes així també es celebren perquè són festes de la vila. Sí. O sigui, a veure, jo del poble el que sí que tinc entès és que Penàguila era important perquè quan feien el camí del peix, abans de que es fera... que està pel Collao. Efectivament, abans de que es fera el tren d'Alcoi, tot el peix que pujava al coll havia de pujar per la vila. Bueno, era el que venia des del moll de la vila i totes les coses del coll es baixaven després de la vila. Aleshores, Penàguila era el punt de pas, era el poble de pas que utilitzaven. Així aplegava el pescater i dormia. I bon matí s'alçava i duia el peix al coll. I això era port de mar de la vila. D'ací allà no n'hi havia altre Port de poble. la vila, del mar. El port de mar. De la vila, així no hi havia ningú poble. Però per així sí que també passava l'autobús per anar a Benidorm, no? O era per al No, bueno, per a la L'autobús, Unió. no, l'autobús, així venia. Un autobús, com es dia, era L'Alcoiana. de taronja. Torrodana. No, antes o després. La L'Alcoiana, Torrodana venia de la baixar Torre. així, estava l'Alcoiana, que anava al coll. L'Alcoiana. No, però en venia uno que venia de la vila. I venia de la vila al coll. I no me'n recordo com es dia. Era un autobús ja gran. I no era la Torrodana? No, la Torrodana era de la Torre. I era paregut al del col·legi, però d'un altre color. Era, mira, com el de l'Alqueria Blanca, igual. Eixe anava a la cana. És que no... Loreto, i l'alcolegiana quan va vindre així una vegada que va vindre aquella que per no banyar-se... Ah, sí. Posaren l'ataúd. És que això elles no ho saben. No, no. Antes tu portaves una maleta i la maleta zum, dalt, a la baqueta. Portaves un paquet gran, bom, a la baqueta. Un ataúd, a la baqueta. L'ataúd buit. El tenien de reserva quan es moria algú. Al costat d'una casa. Entonces, Sí, van a la posar casa que vivia... Ara m'ho contes. un ataúd en la baqueta. Com ja no cabia gent dins, doncs puja a la baqueta, ella a la baqueta. Comença a ploure, diu, penseu que m'ha de banyar, obri l'ataúd i se n'entra dins. I quan apleguen al poble, diu, estan baixant els bultos i s'obre l'ataúd, diu, encara plou. I aquell va caure del baix. Sí, jo li parlo al gat i faig, no em contestes com... perquè si no la porta és curta, xicoteta per Vam mi. baixar de pressa. I com és que portaven un ataúd a... A Penàguila... Així n'hi ha un almacén. Mira, ara està al forn. No el portaven també... Bueno, segons el tio Enrique, al costat de ma casa... Ahir al carrer, ahir on està el forn, ahir deixaven els ataúds. N'hi havia 2 o 3 ataúds buits. No estava així. o en una casa? No, era com un almacén. Entonces deixaven els ataúds perquè si era en hivern i nevava, si eren les serres havien que colgar en neu fins que pogueren baixar-los. Hi havia És molta de veres gent, així. sí, hi havia poca gent. Ah, Hi m'abuelo. havia molta gent. M'abuelo va morir en pecho, en l'enfermetat eixa que va haver, que caien pel carrer. Va morir en pecho. I quan... Pecho era un mas? Sí, ahir damunt al costat del castell hi ha un maset que es diu Pecho. I ahí vivia mi abuelo y mi abuela. Y entonces la neva gorda, ell va agarrar la enfermetat i es va morir. I el van tindre que colgar de neu. I quan mon tio, Pedro, que era el major, va poder baixar a Penàguila, per damunt de la neu, però ja podia baixar. Entonces va baixar
i va tocar el tio Enrique, al costat de ma casa, i va dir que pugen els homes quan puguen perquè mon pare fa tants dies que està colgat de neu, que va morir. I van pujar quan van poder, el van baixar i el van enterrar. El tio Enrique vivia a costadet a casa, però l'almacén el tenia sí. I jo és que he sentit dir que al costat de ma casa hi havia, no ataüts, però alguno que en deixaven. Jo recordo ahir. Ahir, en el Raval. I com era l'ataúd que portaven? Perquè... Un ataúd normal, com és d'ara. L'únic que no tenia tan brillo era de madera, ja està. Madera blanca seria. Però ja està, igual que és d'ara. Era l'ocaso en aquell entonces, que es cobraven per casa els recibets. I ara pel banc. Així un empleat menys. Penàguila i Benilloba no s'han pogut veure mai. No, ara sí. Ara sí, perquè ara els donem aigua, què més volen? Benilloba no tenia aigua. I quan es feia falta aigua, així se n'enviaven pel riu. És de veres? Sí. A veure. Però l'enviàveu com? Com? Doncs alçaves la paleta i el riu, au i avall. I quan eren festes i pujaven els de Benilloba, què feu? Igual que si baixàvem nosaltres, a Pedra Límpia. Però això passava... Però, Loreto, no els tiràveu l'aulla quan venien pel camí? No. No? Pedraes. Els xicons, jo no m'he barallat mai, però els xicons sí. Pujaven a jugar al futbol i baixaven a Pedra Límpia. És de veres. Doncs ara, molt bé, no es porteu. Perquè tu vas a Benilloba i no n'hi ha ni un cartell que diga Penàguila, eh? No, però si és que... Espera, si és que no n'hi ha ni quan entres ahir al coll, ahí posa Jardín de Santos, Penàguila. Jardín de Santos, no posa Penàguila, posa Benifallim. I una volta que has agarrat aquest desvio, una miqueta més allà, posa Penàguila. Allí tampoc ho posa. I tu vens per l'altra carretera de Benessau i tampoc ho posa. Molt ben avinguts no esteu en la comarca, no? O què? Sí. Que no esteu ben avinguts, no? No, ben avinguts no, això és l'estat. És el que no es donen prou i no poden posar cartells. Bueno, va, conta'mos. En el carrer La Mar també pujava un terrisser. En el carrer La Mar, un carnisser. Un terrisser. Un terrisser, això què? Sí, uno que venia a terrisses. Ai, no sé el que és això. La tia Maria tenia un home. I l'home, una nit, va veure el gat i què li va dir? Però això no és així, no? Va, doncs conta-mos-ho tu. És que fa falta que ho contes tu. Això és que la dona s'entenia en el retor. Claro. Ja està. Bueno, si ho sent el retor. El retor ho sentirà. No, perquè no ho ve. Claro. Home, el domeny... No té temps de sentir-ho. Ja està, ja. Doncs bueno, resulta que diu, xica, i com ho faríem per quedar-nos soles? Qui? Qui, el retor? En qui? En Maria. Li diu, què faríem per quedar-nos soles? Diu, doncs quan el teu home diga una paraula, la que siga, tu me l'envies i jo ja ho arreglaré. I estaven allí al costat del foc, però això crec que no és la que... Sí que és, sí. Bueno, bé. I en això passa el gat. I ell li fa, xape! I ella diu, què has dit? Diu, xape, no ho tornes a repetir, xico, això és un pecat mortal. Si es mors te n'aniràs a l'infern. Xica, vols dir? Diu, sí, això tens que anar a confessar-te precís. Però, xica, jo no crec que sí, que tens que anar a confessar-te. I l'home, de bona fe, se'n va anar. Mira, senyor retor, m'ha passat això. I ha dit xape, xico, xape, això no! Mare meua, diu. I vostè no em pot perdonar? Diu, no. Això tot té que perdonar el papa. Tens que anar a Roma. Però com tinc que anar a Roma? Diu, doncs li dius a la dona que et prepare uns quants menjarets en un cabasset i si no, xano, te'n vas a Roma. Bueno, doncs l'home se'n va anar a casa. Mira, xica, què m'ha passat? Doncs no passa res, jo t'arreglo així un cabasset i tu te'n vas. I l'home agarra el cabasset i se'n va.
I quan havia fet ja prou caminet, s'encontra en uno que venia a escurar. És que ella no sé com m'ho ha dit. Antes, en els machos, portaven uns corvos així a un al costat i es duia plens d'escurar. I quan aplegava els pobles, ho treia per vendre. I s'encontren i este home anava i aplegava, claro, replegava en el poble per la vesprà i aplegava l'altre i es gitava per l'endemà pel matí fer-la parar. I es quedava en casa d'este home. Diu, xico, diu, on vas? Diu, em passa això. Diu, xico, tu t'han pres el pèl. Xica, no. Vols dir? Sí, t'han pres el pèl. I què faig jo ara? Diu, què fas tu ara? Mira, porta poquet a escurar. Ara, quan estem a punt de plegar a casa, tota l'escurar un corbo i tu un l'altre. Vale. I si jo tinc raó, em regales la mula baia. I aquell home diu, pues si tens raó, la mula baia per tu. Vale. Aplega a casa, toca. El retor i la dona en un soparot allí. Xica, i el teu home? Diu, no, el meu home no està, se n'ha anat a fer uns dies no sé, que tenia alguna cosa per fer. Diu, però no, vostè pot passar i sopa amb nosaltres. Ja mos ha fastidiat la nit i el retorn. Bueno, es posen a sopar i acaben de sopar. Diu, ara anem a fer el ressopó i cantarem i això. I trau la guitarra. Ala, comença vostè. I diu, no, jo sóc el convidat, comencen vostès. I comença el retorn. Caminante que a Roma vas, a Dios le pido que no vuelvas más. Dinguilinguiling, dinguilong, dinguilinguiling, dinguilong, dinguilinguiling, dinguilinguiling, bom, bom. Bueno. Ara tu, María. Ay, María. Caminante que a Roma has ido, a Dios le pido que no vuelvas vivo. Dinguilinguiling, dinguilong, dinguilinguiling, dinguilong. Bueno. Diu, ara vostè. Tú que estás dentro del cesto, mira bien cómo va esto. Dinguilinguiling, dinguilong, dinguilinguiling. Y l'altre contesta. Tú que t'has ganado la mula, vaya, cierra la puerta que el cura no se vaya. Això és molt bona, Però això també va passar així? Jo què sé on va passar. Jo sé el que ha passat en la serra, però... I no tot, Quasi tot. No, alguna cosa no. Jo vivia en Benifallim, però també venia de Benifallim a ballar així a Penàguila. Ah, sí, Sí, a peu. Que així el ball era millor o què? Perquè allí no hi havia música, allí eren un tocadiscos, i així hi havia música, flauta. Allí guitarres també ballaven. Així teníem un conjunt, Hi havia un home l'Orquestra Omar. i dos xics que tocaven les guitarres. I entonces feien ball i també. Però quan volíem més marxar i sabien que a Penàguila hi havia ball, de Benifallim ho veníem així. A voltes hasta tancàvem la boca, no diem res, i quan els pares s'enteraven era quan tornàvem. I què tardaven de Benifallim així? A peu? Què tardaven? Pues, sense tardar molt, de mitja hora per avant. Tardaríem. Això anant ligeretes. Més de mitja hora sí que tardaríem. Ara, però com érem cavallets de trot, una volta venim. I en la Torresena estaven els amos, les filles, després estava el Mas de Pau, que estava l'Olguita, la del Mas de Pau, el Benifet, Carmen, i després estava l'altre mas, com es diu? El mas de Don Simón, i en el mas de Don Simón, allí sí que hi havia una xica, que eren els amos, li dien Maricruz. I me'n recorde d'ella, si anàvem totes juntes.
i se'n venim totes, i mon pare en la burra. D'acompanyant. Mon pare en la burra i tota la quadrilla. Eixa volta eren festes i mon pare per casa i nosaltres totes. En el tio Quico. Quan es va acabar el ball i es va acabar tot, se'n vam anar per allà. I per allà per la Torresena, antes de plegar, no, del Moreral a la Torresena, eixa baixa que hi ha, i pujar per amunt. Al pujar per amunt, mos sentim que una, i era la del mar de Don Simón, Maricruz o Maribel, no me'n recordo, Maricruz crec que li diuen, no ho sé cert. Diu, estos tíos no escalfen ni en un mistonces, els xics que venien. Diu, estos no escalfen ni en un mistonces. Ja comencem a riure-nos totes i els xavals es pixaven de risa. Però, què ha passat? Diu, pues no res, a cap moment rup, s'arrimava la cuneta a pixar. És quan tornava. I quan arribem dalt, mos la solta. Diu, estos tíos no escafen ni en un mistonces. Per un cachondeo de padre. I nosaltres, pues claro, entonces que vivia mon pare es va morir, jo tenia 22 anys. Això almenys 2 anys antes o 3, xicones. Però moltes voltes, en Penaila està la música, en Penaila hi ha ball. Mut, pillem el berenar, dient que mon anem a berenar. I sí, cal que s'anava a berenar. Pillàvem el berenar i a Penaila, a casa Carmen la Chata, que diem nosaltres, era la Chimotona. Anàvem allí, i després el bailoteo i el jaleo. Quan s'acabava se n'anàvem. Quan arribàvem, on estàveu? Les hores que són i sense... Ai, se n'hem anat a berenar per ahir. Quan vos han cansat hem tornat. Això deixeu de venir. On estàvem? I us diem, en casa de fulana. No, allí no estàveu. No, qui ho ha dit? No, sabíem massa que nosaltres no estàvem en el poble. Havíem pegat a potxir. Tant va vindre a Penàguila que es va casar, no? O què? No em vaig casar en un murciano. Sí? En un murciano. En un murciano. Com és que ha acabat en Penàguila? Pues mon pare era d'ací. I en Murciano vivien en el mas de les Carrasques. I entonces, claro, quan em vaig casar, com en Benifallim, no vaig trobar casa. No vaig trobar casa que no m'agradaven tampoc les cases. Anem a una que em va agradar, una entrar molt guapeta. Que Penaila no és Benifallim. Claro que no. Escolteu, i de les senyoretes de la plaça què en dieu? Moltes senyoretes. No queda ningú. Però conteu-me com era quan venia. Mira, jo les tenia quan era jove, perquè la meva germana es va casar, jo que tenia 14 o 15 anys. No en tenia més. La teva germana que es casaria antes que jo. No ho sé. Sí. I jo vaig anar, claro, jo me'n vaig eixir d'escola per ajudar-li a mon pare, perquè no hi havia xics, entonces eren les xiques. I a l'estiu, això que garbeges, portes el gra del mancal a la era, que entonces es batia en animals, en persones, animals i persones. Entonces, mon pare tenia, ell que posava les garbes als animals, als machos, i jo descarregava, perquè jo no sabia, no tenia força per apretar. I jo sempre hi passant pel mig de poble. Què me n'anava? Pel carrer de baix, senyoretes. En Carmencita, allí un roglet. Baix la casa de fora, o la casa gran, no, la casa de fora, Marimerche. Més avall que no sé què. Després, don Joaquín i la germana i unes altres allí, les d'Alacant. Em feia de dir buenos días i buenas tardes a tot el poble. Bueno, jo, claro, de treballar en el camp, suaeta per morir-te, pues, bueno, ala, descarregava, tornava. Què me'n venia? Pel carrer Major, pel carrer de dalt? La casa gran, senyoretes. La casa on està el valor, senyoretes. La plaça de l'Església, senyoretes. En el meu carreró, senyoretes.
no sabien ja ni per on portar a l'animal. Per no dir tant, buenas tardes, buenos días, si era pel matí, buenos días, si era per la vespre, buenas tardes, perquè jo tenia inculcat que havia de saludar a totes les persones sempre que les encontrava o passava pel costat d'ell. Si no, era una mala cosa. Antes era I una maleducada. Claro. I entraves a una casa i tots eren tios i ties. Home, però això en els pobles continua passant. Claro. Vosaltres, quan eixeu al carrer, continueu saludant a tots. Hola, a tots. Bon dia, bona nit. Bona nit i tots. Bueno, claro que sí. Sí. Però si vas tot a suar i elles estan a la porta de Però casa ara sentades... és diferent, però jo estava fent feina, perquè la era estava així. Quan batia en l'aire a l'entrar del poble, per mi era un descans, perquè jo el poble no el tocava. Però quan era així baix, que hi havia una era, pues, pa baix... Això no era... no, això era el no, això era la era estava baix, estava de botella. Jo anava baix a descarregar el macho. I claro, tornava i jo era... Mon pare des del poble no entrava. Era jo la que pujava i abaixava i pujava i abaixava d'on estava. I tantes senyoretes n'hi havien? Antes moltes vivien fora. Estava el poble ple. Però el poble estava a tope. Des de la plaça tenien, en el castell de Benidorm, tenien allí una casa i No hi havia televisors. Tota la gent al carrer. I era l'estiu i érem tots al carrer. A cosir, a xerrar... Però senyoretes no, senyoretes s'assentaven, no feien res. No, a voltes llegien. Jo quan descansava era quan se'n pujaven al calvari a llegir. S'ha mort tot. Entonces jo les veia per amunt a la caireta i tocar. I se s'estaven se'n van. Que eren molt amigues, Amparo i Marita. Tots senyoretes al poble. I buscaven. Claro, mira, la casa gran, ple de senyoretes. Valor, senyoretes. La plaça, senyoretes. En el meu carrer, senyoretes. La casa de fora, senyoretes. I es Gordejuela t'has deixat? Exacte. La senyora Milagrito, de front de... Baix de l'estanc. I com es distinguien les senyoretes de les que no ho eren? Perquè duien collars i pulseres. Hombre, I no perquè... posaven davantalets. Claro, i les senyoretes... Així no se s'apegaven les puces. Les senyoretes estaven ben pentinaetes, ben arregladetes, i tu estaves fent faena, si era elles en les fàbriques i si era jo en el mancal. La gent que Lola perquè va vindre més tard, però també hi havia senyoretes encara. Sí, no, encara estaven les senyoretes en la plaça. Però no vivien així, no? No, però en l'estiu que havia de passar jo, entonces estaven totes. Els de la plaça tenien en Benidorm, en el castell, allí tenien ells Una vivienda. Una vivienda molt xula. Entonces, quan aplegava setembre, que passaven les festes i això, ja començava el fred, se n'anaven a Benidorm. I després, quan passava el fred, se tornaven així. I entonces, Amparo i Marita, molt amigues, i Amparo es posava al cantonet, eixia de la casa rural que vivia, i es posava en el cantonet d'aquell carrer on aquell... Marita! Marita! I Marita eixia i se n'anaven a passejar. I Amparo es va fer un nòvio alemà, i Marita li el va furtar. Ui! I ja no van És ser de amigues. veres o no? Carmen, ell es va casar en Carmen. No, Carmen ja era casada. I tenia els 3 fills, i ja s'havia separat, que es va criar Catalina. I Amparo era la més xicoteta. I la que tu dius, Carmen, era dels majors. Catalí era... Era un alemà. Eso es. Entonces, Marita li va furtar el novio. ¿Pero per què? Perquè el novio va veure que Marita en el coll tenia pisos i Amparo així només tenia que res, i eren 4 o 5. Bueno, Així venia molt i del Moreral, què mos conteu? Que ballava la Del Moreral, catalana. mira, allí si ara fora jo del Moreral, del got li plegava a José. Conteu-mos, va, alguna cosa que es puga contar? No, si es pot contar. Va, conteu-ho. Pues que... La finca del Moreral de qui era? La finca del Moreral, jo no sé de qui era, però No, quan... no era de Valor? No, Valor era la quan de... es van morir els amos, quan no tenien fills, la van deixar a la parròquia de
Com es diu la parròquia que... Està el Moreral. De Sant Mauro. De Mauro Sant Francesc. El Moreral, Fetxandur, es diu Fetxandur, i la Gitana. Sant Mauro i Sant Francesc. Era del Entonces, mateix el retor Bueno, de... els amos van deixar a... El retor es fer... I la de valor quina era? La de valor quina era? L'últim era don El Gaspar, valor era senyoretes. que va ser l'amo. No, valor era la de d'enfront, com se diu? Que als meus xiquets li va donar la comunió. Valor és la casa rural. No, però Valor, la finca que tenien, on venien ells, era d'enfront del Moreral. Com es diu? La Torre... No, sí, lo de Bardissa. La Lloma. La Lloma. La Lloma. Això és el des això, sí. Claro, i Valor anava al Moreral i en el Moreral, la mitgera del Moreral era la que li contava moltes històries a Valor de les que ell va escriure d'ací. Això pot ser? Sí. Sí? Molt bé. I què passava en esta dona? Pues era esta dona que feia anar la catalana perquè no es begueren el vi. Eren dos germanes, una vivia en la Lloma i l'altra en el Moreral. De veres? Jo no ho he vist, però ho han dit. Ara, a mi em van donar un susto en el Moreral que no em va agarrar un infarto. Jo no he cregut mai en això, però dic que No has posar-me el cregut, porró però en la sense taula... històries... Claro. Contem una a una. I quines històries se senten? Va. Senten així de que la catalana anaven a almorzar i la dona omplia la catalana, però perquè no es begueren el vi, quan li tocava a uno, bevia l'amo, o sigui, l'home. I quan li tocava als altres, la catalana ballava. I se n'anava, pegava la bola. No s'atrevien a agarrar-la, claro, i sols bevia l'home, segons diuen. I una volta de tantes Què va fer? volien treure que els maseros se n'anaren d'allí per entrar de la família d'ells. Hi ha un temps que per la era volaven els guàrdies civils, les ales, les mantes aquelles que duien antes, les capes que duien antes, enxancats dalt d'una bicicleta pegant-li voltes a l'aire, pegant-li voltes a l'aire, claro. Allò veïns s'espantaven. El retor, com sabia qui era, em va denunciar. I entonces després va ser ja la volta que també les va denunciar i li va dir a Isabel, en què t'has fet això? Diu, en el furganyer. Diu, sí. Diu, en una cadira que t'han pegat. Les xiques que tenia ell, que estaven en ell a la faena pel retor, que era, no sé si era don Gaspar, no era el que havia antes, de don Gaspar. Aquell home ho sabia el que feien. I, claro, com es feia por, li ho van dir, diu, què és el que vos passa? Diu, mire, diu, per on anem sentim ruïdos. Diu, no podem tocar res, només sentim que ruïdos. Diu, mut, a callar. I quan se'n cau un ruïdo, vosaltres mut, callaetes. Pilleu una cadira i allí on sentiu el ruïdo, ven, cadira. ¿Qué sentir ruido en un puesto? En uno, en dos. Diu, veureu com s'acaba. I l'endemà va i la veu en un toc en el cap. Diu, Isabel, això què t'ho has fet? Diu, pues mira, fem forn ahir en el furganyer. Diu, no t'has tomat el furganyer, no. La cadira que el van arrear, diu, que siga l'última volta que fa res més ja. En quan s'ocorre, risca de patites a la calle. Després és quan ja se'n van anar del Moreral. Ah, pues... Pues sí, elles es van morir i estava el fill, i Fina. Claro, va pegar a fuig. No, es va quedar Fina i el fill. Jo no ho sé. Jo sé que una Que dona... sí, Patrín? Una dona de Benifallim, tia de Matilde de la Morena, tenia molta amistat en la tia Isabela del Moreral. I aquesta dona tenia una filla que també li diuen Isabel, i vivia en Benifallim, en la mateixa casa que em vaig criar jo. Ah, sí? Sí. Per anar nosaltres a viure allí, esta Isabel se'n va anar a una altra casa, el forn del poble, i estava en el forn, en un xicotet que tenien, fins que se'n va vindre al Moreral. Que per això va ser el lío i les coses així de les bicicletes i la Guàrdia Civil que va haver voltant. I després les graneraes o les cadiraes. I esta tia Amàlia ho sabia perquè tenia moltíssima amistat en eixa casa.
sabia el que feien. I ella ho contava també. I la filla ho contava en Benifallim. Heu vist per què Valor va vindre a Penàguila a recollir històries? Perquè tenen molta cosa. Encara podria tornar ara i encara escriuria 34 més, o no? Sí. Però si la casa Valor, que es diu ara Valor, no era Desvalor. No. Això és una mentida. Ho han aprofitat, no? No, però els Valors tenien casa enfront. La casa que era la caixa d'ahorros, aquesta casa era dels pares de Valor. Sí. I en estiu venia ella, sí. I després no sé si van comprar la lloma o no sé el què. La casa Valor de ara era d'una germana de les senyoretes de la plaça, doña Dolores. Que són ponts. Ponts Valor. Pons. Però ara ja no queden ponts, tots són alcantarilles. Una volta que es mors, que ho diu mon pare, una volta que es mors, la sang que es torna àvia, els cuquestes se papen, la persona es descompon i es queda pols, i els ossos es queden flautes, diu, despedir-se que allà no hi ha res més. I què dèieu a la porta del cementeri? La de la falda, conta-li la de la falda de Consuelito. Però és que no me'n recordo bé com era això. Com era això? Sí, que se'n van anar a berenar a l'Aire de Santos i després el joc era anar a la porta del cementeri, xics i xiques. I era per Pasqua. Va estrenar una faldeta de bitxí, la mar de guapeta. Se'n va al cementeri. I s'havia de posar així, pegant al cementeri, calces negres, calces blanques, un quitzet i no m'alcances. A d'ella li s'agarra la falda. Comença a xillar i tots peguen a fugir per Penàguila. I ella sola es fa un set en la falda nova i sa mare la va agarrar i la va fer quan va vindre com un lluç. Diu, ja no ho ha tornat al cementeri. Però és que n'hi ha un altre que jo no he sabut mai. No, ese ha sigut... Era Consuelito. No, que eren 3 xics i van anar i va fer Calces negres, calces una blanques, proposta. dos diners que no m'alcancen. Tanca la porta i la porta li va pillar la roba. No, la va tancar la jaqueta. I allí es va quedar la jaqueta i en fugir. No, esta no va quedar... La porta estava tancada, però li se va enganxar en els adornos del ferro la falda de bitxí, la vora. I va... Tiras, xiquets que m'han agarrat, xiquets que m'han agarrat. Comencen a córrer tots per casa. Patrín, això de quina te'n recordes? No, jo no sóc jo xistosa d'això. Això és que no me'n recordo. No, això li va passar a Consuelito. Eren 3 amics i van anar a fer una proposta per entrar al cementeri, van entrar. Però no sé que van sentir ruïdo o algo, i uno... Contaven en Benifallim i va ser un home de Benifallim. El que se'n va anar més atrevit que tot gent jove. Diu, vaja, diu, a veure tu, si ixen o no ixen. Tu novio no t'olvida, o tu amante no t'olvida, o... És que no el sé contar. Això eren dos borratxos. És que jo no me'n recordo bé, però això es va... Això eren dos borratxos que se'n van anar al cementeri. Jo pensava que era una proposta que havien fet. I molt al cementeri, es van acabar d'arreglar i allí es van a dormir. I després les dones, diu, el meu home ha vingut, no... En una banda. En una banda, no, en una puntilla. Diu, pues calla, si fisqueres al meu, diu, ha vingut en una banda que posa, tus hijos no te olvidan. Dos borratxos. Però eixa altra era una proposta que havien fet. Sí, veritat. I entonces es posen allí i diu que havia que dir calces negres, calces blanques, un sisó que no m'alcances. I a l'estirar se li havia enganxat la camisa en un clau. Sí. I solta que no ho diré més, solta que no ho diré més. I al final, en un dels estirons, agarra i solta, diu, si ho arribes a ver en una... Això m'hagués soltat tantes, però és que no me'n recordo. Això no li va dir, si llegas a ser un hombre lo mismo te mato? No. Això no li va dir això? Diu, en una corbella, no ho sé. I com era el de Benifallim? No me'n recordo. El de Benifallim, pues más o menos.
també se'n van una quadrilla i l'uno que si entres, l'altre que si no entres, diu a veure si entra o no entra. Se n'entra i quan se n'ix s'arrea 3 culaes en la porta. Diu a veure si a mi m'agarren els que hi ha allà dins o no. I posa així, calces negres, calces blanques, 2 diners que no m'alcances. Rea les culaes i tira això, tanca la porta i s'enganxa la jaqueta. I vinga d'estirar, i vinga d'estirar. Els altres van pegar a fotgir tot i elles van quedar soles. Solten que no ho diré més, solten que no ho diré més. El que no sé quina xascarrillo més dient ahir que se li burlaven. Era uno de Benifallim el que ho va fer. En Benifallim va ser uno de Benifallim, el tio Toni o no sé com li diuen, i els altres pues es rien. La història és que a mi tota la vida m'han contat que si vull quedar-me prenyar he de vindre a este poble. Sí. Perquè A Santa Llucia, a que es pegui el sol. Sí, senyora. Santa Llúcia. Santa sí, però això Llucia. com funciona? Això el dia 13 de desembre és Santa Lucía. Quin dia? 13 de desembre. Ho ha dit bé? Sí. Dia 14 de desembre Dia 13, va fer el calla. meu home la meva filla. Ja, I dia 14 de setembre va néixer, dia per dia. Hi ha 4 o 5 dies. Sí, hi ha 4 o 5 dies que passa el sol per baix del pont de Santa Lucía. Si me'n recordes. Entonces diu que si el prens es queda esprenya. Jo m'he quedat sense pegar-me el sol ahir, m'ha quedat prenya 2 voltes. Pues jo sense pegar-me el sol, Tu perquè eres també. gomiosa. La meva filla me la va fer el meu home dia 14 de desembre. I te'n recordes, Lola, del dia? Que si me'n recorde. Conta, conta. Perquè després jo estava a cabrejar i dia, mira, i com vaig a quedar prenyar, pobre de tu, efectivament. Mira. Va vindre Nadal, jo esperava per Nadal, és que el tindre ara és l'arregla, que i l'arregla no va Nadal. vindre. Li ho dic al metge, diu, és molt pronte per saber-ho. Diu, però bueno, anem a fer-te la prova. Fan la prova, feia 8 dies que jo esperava la regla. I naranjas de la Xina, em fa la regla i em fa la prova, i a 8 dies de fer-me la prova vaig dir que estava prenyat. I va ser del dia 14 de desembre. Això és que enguany ho han fet una setmana més tard. Sí, però ella va néixer I el sol dia està per encara dia ahí. El sol té que baixar. en setembre, dia 14 de setembre. Que també Dia per passa per dia. baix del pont. Doncs ell va provar a veure si Tinc un anava. altre que sí que Ja està. I ell vinga a la risa i claro que anava. I el metge, que era don Manuel, i don Vicent, el practicant, ells saben el que es van riure i ningú més. Jo els feia així, rieu-se que bé me la pega. Bueno, què? Conteu-me del llavaor, va. I on anem? I mon anem, que s'ha de dir. Sí, sí. Va, Ja està bé. ja està bé. Pues Ja està, no he pagat prou. antes la zona anava sempre, perquè avui així n'hi havia per parar un tren. Que ja vos he dit antes que em van donar a Gorga. En Ja no dic res més, donem a perquè Gorga. després tot és. És igual. Donem avui a Gorga. I No ja, passa res. Que tu em comprens? Pues entonces ja està. Entonces, les mares no volien que les filles anaren a poqueta nit a llevar el riuet. Però n'hi havia una que era més valenta i diu, pues jo sí que vaig. I se'n va anar, i la costera que baixava el riuet hi havia uns horts que en temps d'antes tenien uns troncs així. I a la soca d'un tronc sent un xiquet plorar. I s'acosta i diu, ai, què et passa, rei? I el xiquet diu, es riu, i diu, ai, té dentetes, i fa, diu, i quixaleix també, i plom, pega un tro i desapareix. I ella, com era valenta, doncs va continuar avall, i a plegar el riuet, ella i la cubeteta, i n'hi havia una abueleta llevant. I diu, ai, què m'acaba de passar? Diu, què li ha passat? Diu, doncs mira, diu, n'hi havia un xiquet allí, diu,
I jo li he fet la festa a Sarrist i jo dic, ai, si té dentetes. Dic, i aquell diu, l'abuela agarra i fa, eren com estes, i obri la boca. Ja no me'n recordo de més. Jo sí que me'n recorde del final. Sí, com era? Pues aquella dona es va quedar allí petrificar, la valenta, que els valents cauen de cul. Claro. I al dia següent van baixar Loreto i Fina i se la van trobar allí. Això ho ha acumulat ella. Se la van trobar allí. la van trobar. I valentes que eren, pues la van pujar a cara, van dir, pobra xica esta sí que fa. Claro. I la van tapar. I la xica va estar 3 dies i 3 nits sense obrir la boca. I allí estaven totes mirant-la. Que bé. Te'n recordes? Perquè la xica, quan l'abuela va fer plof, igual que el xiquet, va pegar fugir. Pues a Benifallim me contaven d'una altra manera. Conta-mos. A veure què Pujava de la vila, la carretera de... A la vila. El camí de la vila, pac amunt i passava... Per Penàguila. Per Benifallim. Passava, clar, passava el terme de Penàguila a Benifallim. El carrer meu es diu carrer Relleu, perquè allò era el camí de Relleu, que passava per Però allí. Relleu no és la vila. No, però venien de la vila. La vila passava per Penàguila. Sí, per allí també. Per la serra de les llonganisses passava. Com es diuen les ventes? D'on era el tio Llangonissa? Llangonissa que es va casar... Sí, de la venta. Però la de venta Benifallim. Pinsà o algo així. De Havien Benifallim. dos ventes. De Benifallim o de Penàguila? Les ventes, De Benifallim. pues, hi havia de Benifallim i de Penàguila, terme dels dos Que puestos. hi havia uno que li diuen el Llangonissa. Sí. Va casar en una xicata així. Pues pujaven els pescaters pac amunt i apleguen a l'amarrar i senten plorar un xiquet. I baix el pescater del macho que anava carregat de peix per passar per Benifallim i anar-se'n al coll. I allí l'amarrar diu, diu, així hi ha una criatura plorant. I se baixa, l'agarra, diu, diu, saps que mira que bonico que és. Posa a fer-li festes. Diu, ai, mira, diu, si té quixalets. I diu, com? L'altre diu, com? Que té quixalets? Diu, sí, diu, vine i veuràs. I quan va dir sí, que va segar, diu, i quixalets també. I de dir quixalets també, i allò va explotar, va desaparèixer, i aquells se'n van anar en el peix per cavall, que quasi arriben al coll. El van portar fresc, I duien el peix fresc per dur-lo al coll. Claro, de nit, tota la nit. I van eixir de la vila, doncs imagina tota la nit, fins a arribar al coll, si anirien. I clar, van trobar el mateix que va passar per ací. Si l'abueleta hi ha allí dos pescaters. I ara que ens apropem al final, no ens podríem anar sense contar la tradicional frase feta. En aquest cas, crec que la frase de feta d'avui té molt de pes i té molt a veure amb el programa sencer. La teníem clara des de la primera vegada que l'han sentit en este programa i és que en Penàguila tenen més terme que vergonya. I jo crec que ha quedat perfectament demostrat després de tot l'enregistrament. I amb tot això ja volíem donar les gràcies a l'Ajuntament de Penàguila, al CIM, A Lola, a Loreto, a Fina i a Patrín, al Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant per cedir-nos una vegada més l'equip d'enregistrament i, finalment, a Almudena, per voler-nos portar així. I ens ha fet, segurament, un dels millors regals de Nadal que es podia fer un cabàs d'històries. De veres, moltes gràcies a tots. Sense vosaltres, un cabàs d'històries no podria seguir rodant. Ens veiem al següent episodi. Adeu. Adeu.